Entrem al web de Labora i cliquem sobre accés.labora. Una vegada dins de .labora, cliquem a accedir. Introduïm el nostre DNI o NIE i el nostre PIN. Si no recordem el nostre PIN, podem polsar sobre «Ha oblidat el seu PIN» i rebrem un nou per missatge de text en el mòbil que consta la demanda. Cliquem a accedir. Al entrar en la nostra zona personal ens mostra que la nostra demanda està de baixa. En aquesta situació ens ofereix l'opció de reactivar. Cliquem a reactivar. Seleccionem el motiu de reactivar la demanda i cliquem sobre reactivació. Ja s'ha reactivat la nostra demanda i podem polsar sobre Darde per veure la nostra data de renovació de la demanda.